Com li agraden a Gerard Piqué? Dolces, úniques, que estiguin bones. Les vols veure? Mmm, i tant! Galetes Príncep Triple Xoc, amb la tripa de xocolata. No vegis com empastifen. Estan tremendes, nen. Vols compartir-les? Les galetes? No, gràcies. No, tio! Parlava d'aquestes paves de producció. Hola, xatis. Tu perds. Un moment! Com li agraden a Gerard Piqué? Atrevides. Obertes. Que se m'arrapin bé. Estàs parlant de... Samarretes Crusto. Sempre a la meva mida. Per cert, em vols una de senyideta? No, no fan per mi aquestes samarretes. Et parlava d'aquestes supermodels. Home, què tal? Tu perds. Ei, espera, eh? Com li agraden a Gerard Piqué? Greixoses, carregades, guarrotes. Ara segur que no estàs parlant de noies. Hamburgueses McRollen i rebenta de gust. No! Em vols fer una de grossa i ben greixosa? No em farà cap mal. Va, passa amb l'hamburguesa. No, et parlava d'aquesta senyora. Pringat! Senyora, deixi'm, no! Deixi'm, senyora!